Som un grup de 6-7 periodistes amb horari partit i 4 de cinema i televisió que estem per aquí editant, que estem fent el canal online del 080 Barcelona Fashion. I bueno, pues, ens separem en grups, els de periodisme i els de cine i televisió, intentem anar junts, fem entrevistes, vídeos de recurs, passem ràpid a que s'editin, d'aquí quan s'editen els hi passem els continguts al realitzador, el realitzador punxa en streaming i surten a la web. I intentem fer-ho el més ràpid possible i tot això perquè sigui at the time, diguem.